a tots, passejants de YouTube, que tal com esteu, benvinguts a un nou vídeo. Atenció, perquè tenim The Division, la beta. Ja ho sabeu que ha estat activa aquests dies, ja dissortadament suposa que quan puja aquest vídeo ja no estarà. I us porto una de les missions, diguem, de prova, perquè veiem com és el joc. Soc un agent de The Division, és un dels jocs més esperats d'aquest any. S'ha demorat moltíssim, però bueno, sembla que al març ja el tindrem aquí. I jo sóc un agent especial, aquí em podeu veure, no em podia personalitzar-ho gaire més per a la beta. Gràficament, bueno, ja faré un vídeo, suposo, analitzar una mica el que ha passat amb aquest joc. Però del que estic jugant m'està agradant. I ara estem en una missió en la que he de rescatar amb una doctora, ojo aquí, ojo allà, vale, que està ni més ni menys que al Madison Square Garden, o sigui, a l'estadi de bàsquet. Epa, espera. Vale, tenim gent per tot arreu i tal. Estic rescatant amb una metgessa. Mira que bé, perfecte, munició a saco. Aleshores, doncs bueno, a veure, fotrem una mica aquí el radar. Una amenaça trobada. I bueno, doncs a veure què passa aquí. La veritat és que està xulo, està xulo el joc, m'està agradant i tal. Però, a mi, està allí al fons. I és... hòstia, és complicat, eh? Ja esteu veient que no estic fotent un puto tiro bé. Estic una mica desorientat perquè m'han fotut un tiraco. I ara què? Ara què, tio? Que anaves de molt llest per la vida i tal. Merda, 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 fot lo camp. Uf, menys mal. Aquest és un pesat, tu. Vinga, tu, aire. Més enemics, vinga, que si no són pocs, saps? A veure, a veure, a veure, a veure, què passa, què passa, tu, què passa, tu? Una altra vegada, tu. Hòstia, cago, estic desorientadíssim. M'he quedat enganxat. Vaya bugazo, mira, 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 mira. Mira, mira el joc. M'acabo de quedar enganxat aquí, tu, caga. Pues res, pues molt bé. Bé, ja hi tornem a ser aquí, a més gent, Bonic bugazo, això ja ho poden espavilar, perquè si... Vinga, espetat, però bé. Això ja ho poden espavilar, perquè aquestes coses, que em quedi aquí amb un... fora d'aquí, fora d'aquí, fora d'aquí, fora d'aquí. Bueno, un subscriptor se m'acaba d'unir, o bueno, un amic de la Play, no sé qui és exactament. Aquest tio es du de pelar, el del nivell 4 aquest, aquí. Ja veieu que és un xoc que li has de fotre bales als enemics, però vamos, a saco. Escolta, i si mos posem una granada, què? No. Seria aquí, no? Què passa ara? Vinga, aire, tu. Bueno, bàsicament aquest noi d'aquí, el Mario Corchero aquest, deu ser un subscriptor o una persona que tingui la Play. Ja veieu que se m'acaba d'unir i tal. Cosa que no deixa de ser curiosa, Vull dir que puguis fer el rotllo campanya amb algú. Normalment eren modos online o diferents modos online. Ja fa, ja ho sé, fa 4 anys que estan fent aquest joc. I sempre estan dient el traurem i l'han regressat un munt de cops i tal. I bueno, això millor ho explicaré una mica en un vídeo específic i tal, però bueno, ja veieu que... Que bueno, no està malament, la veritat és que el joc m'agrada, és divertit, no em queixaré, i menys després de poder provar una beta, encara que ens hagi costat una mica, a veure, li fotrem una mica de... Vinga, estic sense munició, que bé. Bueno, doncs canviarem amb aquesta. Menys mal que em tenia... Vinga, un altre... I ja està, no? S'ha acabat. No puc saltar aquí? No, no puc. Bueno, he d'anar cap allí, suposo, i després entrar per recollir tot el que han lootejat d'aquesta gent. Han tirat un munt de coses. Què passa, que no puc? No, menys mal. Mira, mira, està parlant el meu d'això. Luego vienen por detrás, m'ha dit. Pues vale. Ojo. Merda, merda. Hòstia, tot el que ve aquí, tio. Dios. No, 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 fora, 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 peste, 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 no, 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 que m'he equivocat de botó. Buah, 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 de la que m'he salvat aquí, saps? I aquell? Aquest està venint per aquí? Està fent una cosa rara? Mira, té... Hòstia, minus, mal com venia aquest pavo. Vale, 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 me l'he carregat. I això què és?
Mira, guantes de no sé qué. No os puc... ¿Pillar? Recoger. Recoger todo. Vale, ho he recollit. Vas pillant coses que et pateixen i després te les passen a posar i tal. ¿Veieu la quantitat de bales que xupen aquestos? Heu flipat, eh? Heu flipat. Espera, a veure que em posaré... Aquestos guants, depèn de com, poden ser millors dels que tinc. A veure... Efectivament, són millors que els que tinc. Doncs vinga, me'ls poso i vinga, ja està. Hòstia, hòstia. La teulada, tu. Què diu, què diu? Que ja ha mogut aquí, no? Zona de no repetició. Va, el rotllo Destiny. Rotllo Destiny. Vale, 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 vale. Què passa aquí? Que no... Vale, vale, perfecte. Espera, a veure si els puc enxupar des d'aquí uns quants tiros. Ens cobrim. Hòstia, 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 hòstia. Que a saco que va aquell. Pues... He de fotre el camp d'aquí. Però fot el camp. Puja, puja, puja aquí. Vale, perfecte. Vale, vale, me l'he carregat al final. Vale, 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 vale. Aquest té molta vida, aquest tio. Vale, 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 vale. I estic traient moltíssima vida ara mateix. Va, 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 que me'l carrego, que me'l carrego. Me l'he carregat. Me l'he carregat el boss. I ara falten aquests, no? Hòstia, reabasteciment, diu. Oh, doncs mira, perfecte, Pues sistema a tope, mira, mira. Té, ensenya'm el caparró, que te'l volaré. Va, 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 tu peles i jo el pelo aquest. El meu company no, o què? Vinga. Vinga, un altre, sí senyor! Missió complida! Ole, perfecte, no? Com missió complida, però... Escolta, no havíem de... Desbloquear la mèdica, no havíem d'anar a rescatar una doctora o alguna cosa així. Això és el que m'havien dit, igual és una submissió, això, no ho sé, potser sí. Potser sí, bueno, ho han fet i ho han fet bé, escolta, ho hem aconseguit, el que vindria a ser la submissió, després ja anirem a veure la doctora i tal. Res, és perquè veu una mica el mode campanya del joc, el joc, diguem, in-game i tal, ojo, a veure, que no caiguem aquí. Perquè veu una mica, epa, que guapo, mira que guapo, tu, epa. I res, espero que us estigui agradant o que us hagi agradat el vídeo, bàsicament més que el joc és per ensenyar-vos una mica que el joc ha estat tan esperat. Li dedicaré un vídeo específicament o especialment una mica al fet de que, bueno, de que és el que m'ha semblat el joc i tal. Res més, una abraçada molt forta, ens veiem i me'n vaig amb el Mario Corchero. Ciao, ciao!